manifestar l'oposició a la construcció d'una nova carretera dins del que és el terme de Xeresa i el que és la Marjaleria, la zona de Marjal. Bé, explicant un poc, setmana passada vaig rebre a migdia em van portar un plano, un croquis, és simplement un croquis a l'Ajuntament, està a internet, podeu veure tots ho heu vist, i en el qual es proposa una idea que ja fa temps que es té des de la classe política de Gandia, des dels diferents partits, almenys les diferents alcaldies que ha tingut Gandia, les últimes, que és d'aprofitar-se'n d'una suposada reserva de sòl que n'hi ha marcat en el Pla General de Xeresa de l'any 98 per a la construcció d'un camí que substituiria el Camí Nas, i així no ho diu en el Pla General, i aprofitant aquesta ratlla que n'hi ha dibuixant el Pla General de Xeresa, llancen la proposta de construcció d'una carretera nova. La proposta, això és un croquis que m'ha portat dilluns, per l'esperar em van telefonar per dir-me que tenien molta pressa perquè anaven a Fitur i volien presentar-ho com un acord de 3 alcaldes, etc. Evidentment vaig dir que no, totes aquestes qüestions d'accessos del poble, puc fer un repàs des del pont, el pas elevat de la línia del tren, tema gasoducte, tema autovia, este tema. Sempre hem intentat, almenys en els últims anys, inclús antes de ser alcalde, Rosa també, hem intentat buscar el consens. És així. Sempre hem intentat buscar el consens, perquè són qüestions que són per tota la vida, nosaltres ho anirem i es quedaran allí. I a més, de moment, ho hem aconseguit prou, i això és bo pel poble. Això és molt bo pel poble i és un èxit de tots. I vaig dir que jo necessitava parlar amb tots els regidors, que encara no havia vist ni la proposta, però que d'entrar no era molt partidari. Després, el mateix dimarts, ens vam posar en contacte amb l'alcalde de Xeraco, vam tindre una reunió així, Vicent Altur, el consellal d'Urbanisme, l'arquitecte municipal, l'alcalde de Xeraco i el de Xeresa. Vaig deixar ben clar que no parlaren en boca meua, cosa que se'ls deia oblidar perquè van inclús excusar la meva assistència a Fitur, quan a Fitur l'alcaldia de Xeresa mai anà, ni tenia cap altre alcalde, però bé, sí que van parlar, tot ho vam veure més, i que evidentment això li vam explicar els contres, el per què estàvem en contra. Estem en contra de crear una carretera nova per una raó molt senzilla. Primera, perquè es tracta d'una zona altament protegida, evidentment, i que el que no té sentit és que a un veí de Xeresa per tirar 2 camions de terra se'l denuncia i ara trobar-nos aquestes coses són un poc contradictòries. Fer una carretera sí que sigui possible, però a més estem en contra perquè ens deixa el poble de Xeresa sense el Camí Nas. El Camí Nas és la via principal de comunicació del terme de Xeresa en una gran part de tota l'àrea agrícola, jo crec que més del 50% de la zona agrícola, i a més és la via dona accés a diria que un total de més d'un 30%, més d'una tercera part del terme, i és la via de comunicació amb la costa, la via de comunicació que tenim, i una de les poques que tenim, tindre en compte que el pas a nivell que tenim a la Creueta ens el van tallar recentment, i per tant és la via de comunicació amb la costa i amb la Nazaret Oliva. Per tant, la construcció de qualsevol altre vial obligaria a la destrucció d'una part del Camí Nas i al tall definitiu d'una part del Camí Nas. Això és inacceptable per a nosaltres. Per què suposaria la destrucció? Entre altres coses perquè ho diu el propi Pla General, el que determina clarament el Pla General de Xeresa és que la connexió en sentit oest-est es realitza pel denominat Camí Casals, que és el Camí Nas, que comunica el casc urbà, la Nacional 372 i amb la Nazaret Oliva. Quedarà substituït per un vial de nova construcció que es preveu paral·lel al terme municipal de Xeraco i soluciona l'únic pas a nivell sobre la via fèrria. És a dir, aquesta reserva de sòl que nosaltres estem intentant eliminar del Pla General es va fer pensant en una substitució del Camí Nas per un nou camí paral·lel al terme de Xeraco. En acords anteriors, ja dic que sempre hem intentat en els últims anys anar en buscar la unanimitat i l'acord de tots els grups, vam deixar ben clar que el pas a nivell que volíem, el volíem que donara al Camí Nas i no a una altra via. I per tant, i tenint en compte també el que diu tota la legislació valenciana sobre el que són infraestructures verdes, i la Marjal així està definida com a infraestructures verdes, que no podran ser dividides en noves
vies de comunicació. Tenint en compte que aquesta reserva de sòl es va fer per damunt d'una via pecuària i el nivell de protecció que té la marjal en si, són moltes les raons, també tant atenent a el que és el pla general, o sigui, el que és la planificació local, com el que és la planificació autonòmica, per exemple, el que és l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, quan deixa clar quines són les prioritats en matèria d'infraestructures a crear i per on han de ser, i no té previst en absolut res d'això, sinó al contrari, el que té previst és mantenir la uniformitat de la marjal i que no siga dividida, precisament, tenint en compte també que el projecte de tram d'autovia Xeresa-Favara contradiu, és incompatible, a més té croquis, perquè no és més que un croquis, i que a més ja dona accés al poble de Xeraco directament des de l'eixida de la 38, perdó, de la P7, de l'autopista. No entenem la necessitat de proposar aquestes coses. Creiem que quan es planifica s'ha de tindre, quan es planifica com és el document d'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, s'exposa al públic, s'aprova, passat uns anys anar a una fira de turisme a presentar croquis que contradiuen aquestes coses, no és la forma correcta. Jo penso que el que n'hi ha damunt la taula és molt senzill, és si tota la feina feta per l'administració autonòmica, per l'administració de l'Estat, en quant a planificació, que són milers i milers d'euros, centenars de milers d'euros en quant a estudis, projectes, estudis sobre terreny, estudis d'impacte ambiental per aprovar, catàlegs per aprovar el document d'estratègia territorial valenciana, per aprovar els projectes de transautovia. Si tota aquesta feina ara s'ha de tindre en compte a l'hora d'establir criteris per a invertir, o si hem de pensar que vivim en un país on un senyor alça la mà i demana una carretera per on li dona la gana en el terme del costat, com si demanara una pizza. Vull una de 4 estacions, vull una de 4 carrils pel mig de la marjal. Això és el debat que en aquests moments, jo crec que el debat que es planteja, és a dir, si així funcionem amb criteris i, per tant, la feina ben feta del Consell de la Generalitat, el document d'estratègia territorial s'ha de tindre en compte perquè ha costat uns diners, perquè és un estudi seriós, o si ara anem a improvisar en fires de turisme, croquis i coses similars i demanar-les com qui demana a Telepizza. Jo penso que això és el que hi ha debat i si això pot acabar de dues maneres, pot acabar conforme a acabar l'ombria del molí, que David guanya Goliat, que tinguem raó i guanyem, o conforme va acabar la línia d'alta tensió, fas una declaració d'interès general i acabi imposant-se. Però si es fera aquest tipus de declaració per part de Conselleria, per part de Ministeri, i s'imposara aquesta carretera, evidentment el que estaríem dient és que tota la feina feta de planificació, tots els estudis seriosos fet per la mateixa administració no serveixen per a res, perquè després això és com una espècie de corralet on un senyoret mana i demana i se li fa el que vol, inclús en casa d'un altre. I és un poc el debat que avui en aquests moments de crisi forta s'ha de plantejar, és a dir, els criteris a l'hora d'aplicar inversions i a l'hora de definir les infraestructures. En aquest sentit, crec que tenim tota la raó, crec que amb la llei en la mà i amb la planificació tant de l'Estat com la local com l'autonòmica tenim tota la raó, que a més hem procedit de la manera correcta, sense deixar-nos dur. Jo porto uns quants dies aguantant molt de comentari a la premsa i no he contestat. El que he fet és donar coneixement als consellers, a pesar que dels tres ajuntaments la majoria absoluta més alta que n'hi ha és aquesta, jo no he dubtat en comunicar-ho a tots els consellers al mateix temps i parlar-en tots al mateix temps, de tots els grups, cosa que altres no han fet, s'han tingut que enterar per premsa. I, per tant, el procediment ha sigut correcte, l'actitud de l'oposició ha sigut lloable i bona i, en definitiva, el que volem és simplement manifestar el nostre rebuig a aquestes formes d'actuar i defensar que el que són els documents de planificació, com l'estratègia territorial, la llei d'ordenació de protecció del paisatge, el que és totes les declaracions d'interès, totes les declaracions són a l'IC, són a CEPA, tot el que és la legalitat actual a nivell autonòmic, el Pla General de Xeresa, que deixa obert aquesta possibilitat, però que nosaltres, amb la modificació que vam fer amb el Pla Especial, vam decidir que no, amb l'acord que vam arribar tots els grups de fer el pas a nivell que donara el caminàs, vam decidir que no volem aquesta modificació, que ens quedem en el caminàs,
i que no volem que desaparegui el Caminàs, que és la via molt important per al poble de Xeresa. Tenim tota la raó i, per tant, anem a manifestar de la manera que toca el nostre rebuig. Crec que, per altra banda, la legislació autonòmica, estatal i local està al nostre costat. Hay que tenir en compte que es tracta d'una via pecuària, per tant, d'un espai natural protegit. L'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, com he dit, diu clarament que les infraestructures verdes no es poden dividir en noves vies de comunicació. El croquis que ens presenta contradiu el que és el traçat del tram autovia Xeresa-Favara. El Pla General contemplava aquesta reserva de sòl, però amb el Pla Especial aprovat per unanimitat de tot l'Ajuntament vam apostar clarament per eliminar, igual que quan vam decidir el del ferrocarril, per on tenia que anar el pas elevat, vam decidir eliminar aquesta reserva de sòl. Sempre hi ha hagut consens entre tots els grups i treballarem i farem el possible perquè continua havent consens en aquests temes importants per al municipi. No crec que hem justificat el projecte per moltes raons. Primera, perquè seria una transformació molt gran de terreny en una zona d'alt valor ecològic, perquè el projecte de A38 del tram Xeresa-Favara ja contempla un accés a Xeraco i al seu polígon directe des de l'eixida de l'autopista, per tant no aportaria un nou enllaç a Xeraco, perquè a més està millorant-se el que és la Nazaret-Oliva. Per cert, en el tram Tavernes-Xeraco està millorant-se, respectant-se la via pecuària allí existent i per tant fent-ho per un altre costat, per cert, i perquè entenem que ja n'hi ha un vial que comunica el nord a la platja, que dona un accés nord a Gandia, que és el Caminàs, no entenem per què la creació d'un altre nou. Per tant, el que fem és una proposta d'acord que és manifestar l'oposició de l'Ajuntament de Xeresa a la construcció d'una nova carretera dins d'aquest terme entre l'enllaç de l'AP7 i la Nazaret-Oliva. I el segon punt, donar trasllat del present acord als ajuntaments de Gandia i Xeraco pel seu efecte i per al coneixement dels diversos grups municipals. Vots a favor de la proposta d'alcaldia de rebuig de manifestar l'oposició de l'Ajuntament de Xeresa a la construcció d'esta nova carretera dins de la Marjal que discorreria des de l'enllaç de l'AP7 fins a la Nazaret-Oliva i donar trasllat a totes les administracions implicades. Vots a favor? S'aprova la proposta per unanimitat del plenari.